El consorcio Xarxa Jovesnet nace a finales de los años 90 con el fin de crear una red de recursos públicos de información, dinamización y participación para los jóvenes. La colaboración entre los municipios es fundamental y se hace necesaria para poder desarrollar las políticas en materia de juventud. Entre los programas que desarrollamos en la red, uno de los más importantes, los más potentes y donde hay una máxima participación es el programa Alumnat Actiu. En él participaron en el año 2009-2010, en su primera edición, en un único encuentro anual, 6 municipios con un presupuesto de 2.500 euros y actualmente hemos conseguido incrementar la partida presupuestaria hasta llegar a los 6.000 euros y conseguir realizar 3 encuentros anuales con la participación de 12 municipios. El projecte de Alumnat Actiu és un projecte psicològic, és un projecte físic i és un projecte per a mi també cívic. En general és algo global, per mi és un projecte que simbolitza joventut. Des de la part tècnica intentem compartir amb els joves les seues realitats, les seues inquietuds, compartir i vivint en ells respectant la diversitat, la pluralitat. Intentem també potenciar contextos en què els joves puguen facilitar-los eines participatives saludables, tant emocionalment i mentalment, com a físiques i com a socials. Volem que els joves també participant en les nostres activitats o propiciant activitats accepten la realitat, accepten la diversitat, accepten a l'altre, que puguen tocar-se, que puguen conèixer. Avui en dia també estem en el món d'internet, de les tecnologies de la informació i la comunicació i moltes vegades, si no anem de la mà, pensem que és un món prou impersonal i prou nociu per a lo que és la joventut en general. Les persones que dinamitzem grups d'alumnat actiu tenim com a objectius, per una banda, crear una xarxa de joves que tinguin funcions com a corresponsals o com a antenes informatives dins dels instituts, per una altra banda, fomentar la figura de la joventut participativa que millori el seu entorn i, finalment, apropar els serveis de joventut als instituts i crear una fluïdesa en l'intercanvi de la informació. I després, a nivell municipal, cada municipi, cada CIG, cada casal de joventut, cada espai jove té els seus propis objectius en funció de la programació i dels continguts que vulgui treballar en el seu grup. La coordinació amb els instituts és molt important. Ens permet entrar a les aules i contar a l'alumnat de primera mà què és i què significa ser corresponsal, tenint en compte que la millor difusió la fan sempre les persones que ja han format part del programa d'alumnat actiu i comparteixen la seva experiència. Periòdicament, les responsables tècniques ens reunim en els nostres equips de joves per a guiar i supervisar les tasques que ells fan, que desenvolupen, com la gestió de la informació, la planificació d'activitats i campanyes. Una de les coses més importants és la formació en valors. És imprescindible a l'hora d'intervindre com a agents transformadors. Com a eix vertebrador utilitzem el programa Practica Salut, que és una estratègia preventiva avalada per la Conselleria de Sanitat de la Generalitat i que té un especial interès educatiu per la promoció que fa dels hàbits de vida saludable. Ells el que fan és que difonen la informació, perquè la facilitem des dels departaments de joventut, fan un treball de difusió als instituts també, entre els seus, participen a totes les activitats, o quasi totes les que fem des dels departaments de joventut. Sobretot també el que volem és que detecten les demandes i les inquietuds juvenils, tant als seus entorns, com a la seva classe, com als seus espais d'oci. Participen a les trobades i a les activitats formatives de la xarxa Jovesnet, i recapten propostes i suggeriments de companys de la classe o de cursos acadèmics o fins i tot, no sé, si estan al futbol o si estan a la falla o qualsevol entorn social. El benefici immediat és un apoderament que repercuteix en les seues vides i millora la confiança, sobretot en les seues capacitats, ensenya a recercar la diversitat d'opinions, recerca el consens, gestiona també possibles conflictes i adquireixen, per tant, habilitats psicosocials i emocionals que, a més, serveixen també com d'habilitats tècniques de planificació, d'organització i de gestió per a fer activitats en grups.
i també és molt positiu per a ells perquè s'adonen de quantes coses poden fer treballant en equip i la incidència que tenen en el nostre entorn. Els municipis que participem en aquesta campanya guanyem en visibilitat de les nostres polítiques de joventut. Aconseguim tenir joves actives i actius dins dels nostres centres, així com incidència en la política local. Ens alimentem del treball en xarxa, dels èxits i fracassos de les nostres companyes que tenen realitats semblants a les nostres. Aconseguim una línia directa d'informació que va dels joves als centres d'informació juvenil i al revés. Dins del projecte ens uneixen moltes coses, però la diversitat és la nostra riquesa. La majoria desenvolupem el projecte promoguent la figura del voluntariat. Altres convoquen beques anuals a través d'una convocatòria i un procés de selecció a l'inici del curs. Altres pobles reconeixen la seva tasca facilitant la formació, com en curs de monitores de temps lliure infantil i juvenil, activitats d'oci saludable com pot ser cinema, viatges, sopars, teatre i altres activitats. A més, la riquesa i diversitat de les polítiques de joventut que desenvolupem permet als i les joves participar activament a altres tipus de projectes. Projectes com poden ser d'oci nocturn saludable, projectes de cooperació per al desenvolupament, projectes de voluntariat europeu o projectes intergeneracionals que serveixen per a formar persones adultes. I altra de les diferències entre projectes és l'edat a la que podem començar a participar. Tot i que la majoria de municipis treballem amb joves de 14 a 16 anys, normalment la seva participació és al llarg d'un any. I encara que hi ha altres que donen continuïtat al treball amb els grups a través de nous projectes coordinats des dels centres d'informació juvenil o facilitant l'accés a altres associacions juvenils o a cases de joventut. El treball en xarxa al projecte d'alumnat actiu, per una banda, per la banda tècnica, ens aporta a conèixer experiències dels altres professionals i joves amb les seues pròpies realitats de cada municipi i conèixer què resposta tenen en aquests municipis. A més, implica suport econòmic, que és molt important per a fer activitats. D'altra banda, constitueix motivació i inspiració per a l'alumnat actiu, que comprova en aquestes activitats de trobada o de reunió que hi ha joves que s'impliquen com ells i elles. L'adolescència és molt especial, la qual cosa ens obliga als departaments de joventut també a fer un treball molt especial. Aprofitem el potencial de la seva edat, tenen molta espenta, el grup d'iguals és molt important per a ells i aprofitem també que estan concentrats a un lloc que és l'institut. Els adolescents estan aprenent a gestionar el seu temps lliure de forma autònoma, els pares i les mares. I volem, en aquest tema, anar més enllà del consumisme i de l'abús de substàncies a oferir altres realitats, altres possibilitats per a ells. Els corresponsals i l'alumnat actiu el que vol ahir és una punta de llança per a aquests temes. Volem inclús anar més enllà, volem que aprenguin a implicar-se en la seva realitat local, en la seva realitat global i transmetre això als companys, als seus amics, a la gent de la seva edat.